Aquesta setmana hem fet un experiment a l'aula. Hem observat que durant el dia i la nit al planeta Terra hi ha canvis de temperatura, tot i que no són canvis tan exagerats com altres planetes, com per exemple Mercuri. Com que Mercuri té una atmosfera gairebé inexistent, ens hem preguntat si l'atmosfera terrestre té alguna relació amb la temperatura de la superfície terrestre. Com a hipòtesi, ens hem plantejat si l'atmosfera terrestre mitja l'oscil·lació tèrmica entre el dia i la nit al planeta Terra. Per comprovar-ho, hem fet un experiment, comparant un model sense atmosfera i un model amb atmosfera. Hem anotat totes les dades durant 10 minuts amb l'estufa calenta, com si fos el dia, i 10 minuts a l'estufa apagada, com si fos la nit. Quan hem ordenat les dades en els gràfics hem vist alguna diferència. Els dos models augmentaven la temperatura d'una manera similar, però un cop hem apagat les estufes, el model sense atmosfera s'ha refredat una mica més ràpid que l'altre. Per tant, podem arribar a la conclusió que segons l'experiment que hem realitzat, podem dir que la nostra hipòtesi era certa, ja que observem menys canvi de temperatura en el cas on hi ha representada l'atmosfera. L'alumnat de Biologia de primer de batxillerat hem estat estudiant els glúcids, coneguts per la majoria com a sucres o hidrats de carboni. Alguns glúcids tenen poder reductor, és a dir, són capaços d'oxidar-se, donar electrons a una altra molècula que els accepta i es redueix. Hem volgut comprovar al laboratori si és el cas de la glucosa, la maltosa, la sacarosa i el midó. Per fer-ho, hem utilitzat el reactiu de Fehling, un reactiu que quan rep electrons canvia de color, de blau a taronja. Hem fet 3 passos. El primer, preparar les dissolucions. El segon, afegir el reactiu de Fehling. I el tercer, escalfar-lo al bany maria. El resultat ha estat que la solució de la glucosa i de la maltosa s'han tornat taronja. En canvi, les de sacarosa i midó han romàs de color blau. Per tant, hem comprovat experimentalment que la glucosa i la maltosa són glúcids amb poder reductor.